una festa intercultural que pretén ser un espai de trobada entre dones de molts països. Llavors fem tallers de maquillatge, fem tallers de mehendi henna de Pakistan i d'Índia, també fem depilació amb fil, que ho fan una dona de Pakistan i una d'Índia, i també tenim les dones de Senegal que estan fent trenetes africanes. Nosaltres com a Diàlegs organitzem la festa, però sobretot són les nostres estudiants, les nostres alumnes, que són de Bangladesh, de Pakistan, d'Índia, del Marroc i de Sierra Leone i de Senegal, que formen comissions i ens ajuden a tota l'organització. Estem molt contentes. Avui em sembla que hem superat tots els aforos possibles. En aquest moment hi ha 300 dones i desitgem que tothom s'ho passi molt bé. En primer lloc, us presentem un espectacle de Bollywood amb Mònica i Judy.